I em preguntareu què és això tan estrany que estic traient d'aquí dins d'aquest cassó. Doncs mireu, això són un tros d'ala i unes potes de sèpia. Què passa? Que de vegades fem servir el cos per fer alguna elaboració i ens sobren coses. Per exemple, això. Doncs ara el que farem serà com un reciclatge molt fàcil del que són aquestes potes de sèpia. Què hem fet primer? Per què eren allí dins del cassó? Doncs perquè si les escaldem, el que fem és que els trenquem una mica la fibra i llavors, a l'hora de posar-ho a la planxa, tot va millor, es cou molt més ràpidament. Com ho fem això? Doncs agafem un cassó amb aigua, el posem al foc i al moment que arrenca el bull, sèpia dins. Li deixem 40 segons, 60 segons, que com sabem és un minut, i llestos. I ara ja la tenim per posar a la planxa. I això ho combinarem amb unes verdures. Però primer, com que tenim més pressa per la sèpia, doncs començarem fent això. Tenim una planxa ja, una miqueta d'oli, això sí, és bastant important. Posem la sèpia aquí, d'acord? I mentrestant això es va fent amb un foc, tirant-la fort, perquè ja està escaldada i perquè no ens quedi bullida, no? I ara passem a preparar les verdures que hi posarem. Bé, tenim unes hortalisses que són albergínia, també tenim carabassó, ho podem fer de la forma que vulguem, però aquí ens ho plantegem més així com tot a trossets més petits, perquè la sèpia també serà més agradable així, d'acord? Llavors, les sèpies, com sabem, són de la família dels cefalòpodes, no? I són una mica de cocció, doncs, una mica llarga, com els pops, per exemple, els calamars, depèn de quina sigui la qualitat. I llavors, per això, hem explicat el tema d'escaldar primer la fibra, no? Llavors, mireu, aquí també tenim pinyons, panses i safrà, d'acord? Ho agafem tot així i ens anem al foc perquè això ara ho anirem fent d'una manera tota seguida i ja veureu que fàcil. Aquí tenim la sèpia, ho veiem, ja es comença a torrar. I ara aquí al costat hi posarem les verdures. En aquest moment hi afegirem una mica de sal, sobretot a la verdura. La sèpia anem en compte perquè de vegades hi ha el peix, sobretot el cefalòpode i el marisc, moltes vegades ja és prou potent. Partim d'una sèpia fresca, això sí. Les congelades sí que són molt salades perquè porten un producte que els ho fa, d'acord? Si és normal, doncs una miqueta de sal. I ara mireu, aquí tenim una paella, que en aquest cas és molt petita perquè no en necessitem més, i posarem una miqueta d'oli, i llavors aquí tenim uns pinyonets, que sabem que van molt cars, però n'hi posarem uns quants perquè ens ve de gust. Ara, de moment, hem d'esperar que l'oli agafi una miqueta d'escalfor i ens anem preocupant també de les verdures i la sèpia. Quan els pinyons els posem així amb oli, potser triguen un momentet a agafar, però hi ha un segon en què i agafen un color superpotent i llavors se'ns poden cremar. Llavors, què fem aquí? Doncs mireu, el següent. Just ara que comencen ja com a bullir, que es veu que l'oli comença així a fer el xup-xup, no? I tirarem les panses. Les panses són més opcionals. Hi ha gent que no li agrada gens barrejar el dolç i el salat, d'acord? Però en aquest cas, creiem que era original i que fa un contrast que ens agrada perquè hi farem una mica d'agredolç. Això és el safrà i també us he de dir que la combinació que estem fent ara és una combinació molt medieval, de cuina molt medieval dels receptaris aristocràtics medievals catalans. D'acord? Com sabem, la cuina aristocràtica és la que ens ha quedat a través dels receptaris o dels convents, perquè eren les persones que sabien de lletra, que es deia, i en canvi la cuina més popular doncs no la tenim per escrit, eh?
I això es tracta de pinyons, safrà, panses, i ara hi posarem un raig de vinagre. I farà... D'acord? Ho veiem? Fem la reducció i aquí ens quedarà un agredolç que jo crec que pot ser molt contrastant i molt original. Bé, un cop ha fet ja la reducció, no?, el vinagre, apaguem el foc i ara ja aquí mateix el que farem serà un emplatat i ho deixarem ja a punt de servir. Aquí tenim les verdures, a veure si no ens cau res per terra. Les anirem col·locant com un llit. Les verdures heu vist que també hi havia una mica de ceba, la ceba feta així és boníssima perquè li puja també molt el seu sucre natural i queda molt, molt dolceta. I ara agafarem la sèpia, l'anirem incorporant aquí damunt, plegant els trossos que ens cauen. I això ho podem fer com una tapeta d'aperitiu, també, com un segon plat, com allò que ens vingui més de gust. I ara ja per acabar, recordem que tenim una reducció de vinagre amb pinyons, panses i safrà. I mireu com queda així com a caramelitzat. Doncs, plat acabat, a punt de menjar.